I avui el Rolling, germà Bel. Em fa molta il·lusió tenir el germà Bel. Germà Bel. Un home que parla clar, que sap el que diu... Germà Bel. I que el coneix les dades. Estan venent el producte, diuen que parles clar, que saps el que dius... Tots són flors. Podeu seure tots dos. Ja deixa'm, saps una corbata? No em feu patir. Seieu, vigila això, aquest salt que no prengueu mai. En aquesta casa fem una cosa. Saps qui mana, tu, aquesta casa? Pilar Rahola. Mentida. Sí. Què dius ara? Aquest programa mana Pilar Rahola. Però mira, s'ha posat la corbata per mi. Diu que feia molt que no em portava. Ja he dit que és un cap clar. Però ell no va vestir com a l'Ocaso. Ell té colors. Duro. És dolenta la Pilar Rahola. És dolenta. M'ha dit que tira morales, tu. No li perdonaré mai. És dolenta a rabiar. Escolta'm, jo faig una cosa. Jo me'n vaig i et deixo amb les preguntes i amb la intel·ligència de la Pilar Rahola. Aneu fent, a veure què en traiem. Bueno, gràcies per venir, germà. La veritat és que... vaig estar pensant amb qui vull parlar. De fet, tu estaves a la llista de gent que volia portar ja per molts temes, però va sortir tot el tema de Catalana Occident i em va semblar que era interessant, agafant aquest fil, parlar una mica de si estem perdent o no sectors estratègics. Hem tingut el tema de la Caixa, hem tingut el tema Banc de Sabadell, tot el tema, en fi, vam tenir tot el tema de les energètiques. La impressió que tenim els que no coneixem com correspon, diguem-ne, al món de l'economia, és que Catalunya està perdent múscul econòmic, sectors estratègics, i que a poc, anem afeblint-nos des d'aquesta perspectiva. No sé si és l'anàlisi que em faries. Això ve passant d'una forma clara, probablement des de fa uns 25 anys. Era ja una cosa que discutíem al canvi de segle, perquè coincidien tres fenòmens. Un, la globalització, que ha portat a la internacionalització de moltes empreses, en la qual el que és pura dimensió nacional o de seu per rellevància o es difumina. Un segon, que va ser l'emergència dels sectors reguladors i la seva ubicació a Madrid, en el cas d'Espanya, diferent d'Itàlia o Alemanya, el que fa que algunes empreses, sobretot les molt regulades pels governs, tinguin tendència a estar a prop del regulador, perquè això facilita la relació i tot tipus de... ja ens entenem. I en tercer lloc, una cosa que es va impulsar molt des del primer mandat d'endar a les privatitzacions totals, que va ser la instal·lació de seus a Madrid d'empreses que no necessàriament tenien una activitat de serveis o productiva molt forta, com va ser el cas d'Endesa, que sense ser una empresa distribuïdora a Madrid, tenia la seu a Madrid. Per tant, no és un tema nou. És una qüestió que bàsicament pel sector financer es va accentuar el 2017 amb tot el procés. També és veritat que des de com a mínim el 2000, abans del 2000, per exemple, la Caixa ja tenia la seu d'operativa a mercats financers a Madrid, la castellana. Per tant, és un tema recurrent i ho hem de veure com les mutacions, primer, d'una economia com la catalana, que és potent en termes espanyols, que tanmateix no té una capitalitat estatal i per tant no té el tipus d'organismes que a vegades fan que aquestes empreses s'atraguen. I molt sovint té una capitalitat estatal que li va a la contra. Que juga de part, en vez de jutge fa de part, l'Espanya Capital París. I per altra banda també hem de tenir en compte que hi ha uns sectors emergents. No hem de veure només les activitats antigues que poden canviar o no de seu social, moltes vegades no operativa. Recordem que la seva operativa general de la Caixa, de CaixaBank, segueix, per exemple, a Barcelona, o que la seu operativa de Banc Santander està a Madrid, no està a Santander, i l'emergència de certs sectors, com tot el que s'ha anat produint els darrers anys de creixement del sector, de start-up tecnològiques i tot això, que busquen precisament ambients no tan intervinguts directament, no tan controlats políticament o administrativament, tot i que aquí a Catalunya, doni-do, i llavors en això hem tingut a Catalunya una emergència forta. Potser és l'impacte que va representar per molts de nosaltres el canvi de seu social de la Caixa. La Caixa era, d'alguna manera tens la impressió de que formava part del llegat dels catalans, és a dir, el cavall era nostre, en certa mesura, perquè l'havia fet la gent amb els seus propis estalvis.
I no va ser, no va canviar de seu social, no se'n va anar, diguem-ne, ni simbòlicament, durant totes les pitjors èpoques del pistolerisme, i en canvi ho fa per el 1 d'octubre. Però és jo, natural. Home, la sensació de i ja, i no és només aquest, hem perdut les energètiques, Catalana de Gas, no cal dir, ara tenim aquesta cosa simbòlica de perdre el Catalana d'Occident, no? Però clar, ve de la Catalana, ve de 1800 i no sé quan, però sempre havia estat la Catalana, i ara de sobte hem de abreujar el nom i li traiem el Catalana, no? Per què no ho mires d'una altra manera? Digue-m'ho. A part de que lo de Catalana-Occident, més enllà de l'aspecte emocional del nom, me sembla bastant natural, és dir, jo crec que hem de fer la pregunta, qui més qui menys té vehicles, s'assegura, oi que la noció de mutua madrilenya fa com molt difícil per alguna gent entrar-hi en negoci a Catalunya? Si tenen molts socis a Catalunya, mutua madrilenya, ha estat importantíssima. Probablement sí, però són aquests elements que als certs mercats no els saben. Però et volia demanar una altra perspectiva, perquè és unes converses que jo tenia anys del 2017 i anys del 2015. Catalunya és un país, en el cas de precisament de la Caixa, de CaixaBank, que com tu dius probablement asseguro que tenia més impacte, més que el Sabadell, tot i que el Sabadell quan canvia la seu, crec que València, la seu social, sí. En aquell moment, ara no ho sé, però en aquell moment ja tenia el 82% del negoci fora de Catalunya. En el moment en què la Caixa canvia la seu a Alacant, la seu social, altra vegada l'operativa, no, encara que l'operativa de mercats financers estava a Madrid fa temps, tenia 2/3 del negoci espanyol fora de Catalunya. Però jo que tinc la meva visió particular de les relacions entre el poder i els negocis, recordo el paper fonamental que ha tingut la Caixa tantes dècades en determinar la política catalana. És a dir, jo crec que ningú li podia tossir la Caixa. Sí, cert. Crec que l'única tossida forta a la Caixa que li va fer l'Artur Mas quan en algun moment donat van tenir un enfrontament, no recordo ara l'episodi, probablement tampoc ve a compte la narrativa, i hem de tenir en compte que som un país en nan políticament parlant, carent d'organismes reguladors, i quan hi ha empreses que tenen molta força i concentren molt poder en un sector, poden assolir un poder sobre el poder, valga la redundància, polític, que no és desitjable. I no només el polític, i el mediàtic. Escolta, tot l'operació periòdico, per exemple, la Caixa va decidir políticament a qui volia i a qui no volia. Ne saps tu molt més que jo, perquè en això sóc molt profà, però el poder polític i el poder mediàtic estan molt intertwinats, estan molt interconnectats. És a dir, el poder polític és una manera de condicionar, el poder mediàtic és una manera de condicionar el poder polític. Però és veritat que ens hem de preocupar sempre, sempre ens hem de preocupar, i aquesta és una altra manera de mirar les coses, i aquest factor també existeix quan hi ha empreses que tenen molta capacitat de condicionar els governs. I en aquest sentit a Catalunya ni teníem poder regulador, ni tenim poder regulador, i per tant, en cert sentit, Per canvi, totes aquestes empreses han jugat fort políticament, i van jugar, no cal dir, en tot el procés nacional català, i han jugat sempre i sempre, per cert, a la contra. Sí. Per tant, utilitzen el seu poder econòmic i el seu poder financer per pressionar en favor d'uns candidats i no d'uns altres, per jugar també a nivell de mitjans de comunicació sobre qui es beneficia i a qui no es beneficia, etcètera, etcètera. És la naturalesa de les coses. I tot aquest món a Catalunya juga en contra dels interessos catalans la majoria de vegades. En conseqüència de la lògica que t'intentava introduir abans, que és compatible amb la que tu comentaves del vertigen de perdre, per exemple, la social de la Caixa, jo crec que no és massa desencaminat pensar que el pes polític de CaixaBank a Catalunya avui és més baix que el pes polític que tenia CaixaBank o la Caixa el 2012-2013. Menys influència. És la meva intuïció, sí, sí. Per tant, ha aconseguit influència més en fora, però en canvi n'ha perdut. El que també és natural, són canvis naturals, una influència fora que ja tenia molt. Ja tenia molt, molt. I en això probablement ha guanyat marginal fora, on guanyarà, on pot guanyar algunes altres regions, i en perdre aquí són els intercanvis. I que em pergui aquí a mi no em sembla dolent. Em semblaria dolent si s'hagués anat la seva operativa, perquè això suposa molt cervell, molts salaris bons i una implantació. Però en la mesura en què de moment encara no s'han produït aquests efectes, i mentre tingui un volum de negoci important a Catalunya no es produiran aquests efectes, pel demés que tingui menys poder. M'estàs trencant una mica l'esquema. Anar perdent la Caixa és bo per Catalunya? Bueno, jo era una cosa que recordo, perquè clar, a vegades volem llegir millor les coses que han passat. Jo recordo actes a Vilanova el 2013 amb aquesta discussió ja, el 2013.
Però clar, és que jo valoro molt que els governs, sobretot els governs amb poc poder polític com el català, no estiguen supeditats a monstres econòmics respecte dels quals no tenen un poder polític compensatori. És el meu punt de vista. Però és una sensació una mica desagradable o trista, en el sentit de que podem tenir grans gegants econòmics, però millor que s'afableixin perquè ens van en contra. No, una cosa és ser gegant econòmic i l'altra cosa és tenir un monopoli de poder. Són dues coses diferents. Sí. En el cas de Catalunya, SEAT és un gegant econòmic. I en canvi no té monopoli. I en canvi no té monopoli polític. El cas d'Alemanya, per exemple, l'estructura econòmica d'Alemanya és molt diversificada. Hi ha grans empreses com poden haver a França, però com l'estructura econòmica és molt més diversificada i a França és molt més concentrada, el pes de les grans empreses molt relligades en l'estat a França és molt més gran que Alemanya. No vol dir que les empreses grans no tinguin pes. Vol dir que com a més diversificat ho tingues, menys influència poden exercir perquè entre ells competeixen. En el cas que parlàvem de Catalunya, era una gran empresa que tenia un gran poder. Que tenia, sí, sí, era manava. Llavors, com a mi m'agrada que no hi ha aquesta concentració de poder, no és allò de buscar la bona conseqüència d'un fet que té aspectes negatius. Per això et feia el matís que recordo ja el 2013, en actes de discussió d'anatomia d'un desengany. Per tant, aquella lletania que existia de que tot candidat polític, el primer que havia de fer era anar a veure el feiner de la Caixa, o era el que més temia, ja no és tan així? Jo diria que no. No puc parlar per experiència pròpia, però diria que no. És la meva impressió. Això ens ho haurien de dir més aviat els protagonistes. Però es diria que no. Tema infraestructures, continuem igual, no hi ha manera, el corredor del Mediterrani no ens el pot... Tu saps que d'això, després de la gran contribució d'Aníbal i els seus elefants, i el dels romans fent la Via Augusta, doncs ja diguem la cosa. Però en això hem guanyat, perquè... Si continuen estafant-nos permanentment... No, ja has de veure una cosa, perquè també són hores que ens han de distraure una mica, crec jo. Sí, tant. O és que la gent del sud hi ha certes coses que amb xistes les vivim millor. Però jo recordo que el 2017 va haver una innovació molt potenta, i és que el govern espanyol va aconseguir que la Comissió Europea declarés que el corredor mediterrani, que tenia un trajecte per litoral, tenia ja un ramal central que anava d'Algesires a Madrid a Saragossa. I això, si tu veus d'alguna manera, té dos avantatges. Una, l'imperatiu biològic de les societats és reproduir-se. I ens vam reproduir a més d'un corredor litoral. Tenim el ramal litoral no, i el ramal central. Però no el fan. Però almenys gasten els diners al central. Perquè el problema d'ans és que havia els diners a Europa pel corredor mediterrani i no els gastaven. Ara almenys els gasten al corredor mediterrani per al ramal central. Realment. Ens queixem perquè volem. Així punyeta. Ens queixem perquè volem. O sigui, portem tota la vida volent al corredor mediterrani i no ens el donen, però tranquils que ens gasten els diners per l'altra banda. Perquè el que han de fer és... Quina barra que tenen. Han de fer assumir com a nostre el ramal central. Escolta, i en aquest punt de sarcasme i d'humor, com veus l'independentisme? Jo crec que l'independentisme ha arribat on havia d'arribar ineluctablement des del 30 de gener del 2018, des de la investidura de Puigdemont. Se pren una decisió important, que va ser, en lloc d'anar a noves eleccions perquè els catalans diguessin si havia de ser el jutge Llarena qui havia de decidir qui podia ser candidat o no, havien de ser els catalans. Junts per Catalunya i Esquerra van decidir allò del govern efectiu, que jo vaig entendre com la por a perdre el govern amb tot el que comporta el govern, tant de prosaic com de polític, lo prosaic és molt important, els llocs, i que això inevitablement provocaria un procés de desafecció perquè no s'abordarien els problemes de fons a la situació que s'havia creat. I per tant jo crec que hem arribat allí on estava previst que arribéssim en aquella situació, que és en una desafecció dels sectors, diguem, més mobilitzats. Per tant, per dir-ho d'una altra manera, tota aquesta davallada comença quan no s'investeix el president Puigdemont. Jo diria més bé que comença amb la reacció a la no investidura. És a dir, es produeix un fet, que és la no investidura. La no investidura es produeix perquè hi ha una part dels partit, que és Esquerra, que decideix no donar part. Efectivament, però a partir d'aquí podia hi haver una reacció que era o anar a eleccions i tornar la paraula a la gent, o fer l'acord que van fer,
jo crec que quan fan l'acord que van fer, és una cosa que no dic ara, sinó acord, que... És un acord de manteniment del poder, però en canvi no... I havia de generar... No d'embat. I era inevitable, era una cosa que havia escrit ja fa 4 anys i publicat, era inevitable que havia d'arribar en algun moment que ha sigut este. Clar, llavors alguna gent pensa, hem tocat fons. Probablement sí. Quan toques fons pot passar sempre que digui al professor Sotapé que gratigues perquè vais, si rasques, vais sempre a algo. I també pot ser que en processos polítics passa. La política és un procés, no és un moment. I dels fons se surt. Lo rellevant per mi és que el que va impulsar l'augment fort del suport a la independència en les darreres dècades, que no són 5-6 anys, és l'existència d'unes contradiccions que no es poden resoldre. Sí. I com aquestes contradiccions que no es poden resoldre? M'has preguntat per infraestructures, el dèficit fiscal, la contradicció entre una majoria de societat espanyola que prefereix un model uninacional, on no caben dos nacions, que és nacionalisme químic pur, i una majoria de societat catalana que no s'assimila en un model uninacional. Aquesta és la gran contradicció. Si això no es resol, si ho volen veure com un brot o com una posició política, ho poden veure com vulguin. L'independentisme, que no farà anys del 2017, seguirà present i seguirà burxant. Què passarà en la quotidianitat política? Això ja depèn de molts de factors, però com estem vivint en una situació de contradicció que no resol, la base segueix existint per a que sigui... Per tant, i tanmateix la remor persisteix. Sí, perquè no és una remor, no és la remor de l'aigua, és l'aigua. És l'aigua. Hi ha aigua. Llavors, com això es manifesta causa, cada vegada? Hi ha lluita. Depèn dels actors, dels encerts, dels errors... El que passa és que entens que t'ho preguntava perquè... I la gent, lògicament, està molt desanimada. No l'embat no es va tirar endavant, els partits un partit va fer un gir estratègic que encara ningú o molta gent no entén, l'altre s'ha acomodat al poder, tenim el president Puigdemont, que era el líder natural a l'exili, i encara amb la incertesa si podrà tornar o no. Ara se'ns baralla l'assemblea, aquests que començaven a revifar una mica. Home, l'independentista de peu, que és aquell que diu, ja he fet el gir, vull la independència i ja no tornaré a ser espanyol, em sento català, però on miro, on estic, on tinc, a on m'agafo, quin és el múscul de l'independentisme en aquests moments, no? I és un moment desconcertant. Los partits que diuen que donen suport o volen impulsar la independència hauran de donar resposta a aquesta inquietud o a aquesta preocupació. I si no són respostes en formes més tradicionals, hauran de ser respostes en formes noves. Jo crec que és en aquest moment, en aquest procés en el que estem. I això a més és probable que s'accentuï una mica si, com jo crec que passarà, entrarem d'aquí un poc temps en situacions d'estretor pressupostària pública, de restriccions pressupostàries públiques que encara aguditzaran més algunes contradiccions. Però si els partits polítics, els de l'àmbit, diguem, independentista, no donen resposta, hi haurà altres respostes. Els processos polítics són així. Escolta'm, ho hem d'anar deixant, però jo tinc dues preguntes per fer-te. Una, hi ha un senyor a Twitter que em diu, Pujol, no collonis, més o menys deien això, perquè jo havia dit que la caixa que afecta que Catalana de Gas eren empreses catalanes i aquí em diuen que no, que mai a la vida han tingut cap mena de vocació catalana. Bueno, és el que deia jo penso que han estat importants per estructurar un... Però jo crec que el que no podem és valorar en categoria... En valorar... Catalana de Gas, hi va haver un moment que no pensava en català? Jo no sé com pensava Catalana de Gas, jo sé el que sé és tremendament com ha canviat el negoci del gas i el sector del gas a nivell de Catalunya, Espanya i Europa. I pensar en categories del segle XIX i XX, les realitats del segle XXI, normalment provoca desajustaments. Entenc l'impacte emocional. Ara, I les males jugades de l'Estat, sí, en contra dels sectors estratègics catalans. Abans que deia que eren estos tres factors, cas Fexa, és que clar. Estos tres factors que s'havien produït. Un general a tot el món de la globalització, un particular d'Espanya institucional que era tota l'emergència dels reguladors i el moviment allà de les utilitats, i un tercer que era la vocació centralitzadora, explícita. Dit això... Que una empresa sigui catalana, espanyola o europea és un concepte que en l'actualitat hem de medir i valorar de forma diferent a com ho fem fa 40 o 50 anys. Però jo dic, em referia a fa 40 o 50 anys. És que jo fa 40 o 50 anys no et sabria dir perquè Germà, quasi no estava. No sortirem d'aquest bucle. Però l'última pregunta.
Tornaràs a la política? L'última vegada que vaig dir que no, me vaig equivocar. I vaig aprendre que mai pots dir que alguna cosa no passarà. Però també et podria dir, la meva terra és allà del Delta i l'Ebre, que se m'ha passat l'arròs. No té pinta que se t'hagi passat gens ni mica l'arròs. Home, jo em quedo amb una reflexió que me l'esperava. No, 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 la que ha dit, que és que la Caixa deixi de tenir tanta influència a Catalunya no és dolent, és bo. Té alguns aspectes, és com tota la vida. Perquè deixa de ser un motor de pressió política com fins ara ha estat. És interessant, eh? És que en la vida la perfecció no existeix i el perfecte o el perfecte dolent no existeix. I per tant, i això sí, hem d'aprofitar al màxim els aspectes positius de les coses. Però és una qüestió d'actitud. Hi ha gent que aprofita al màxim lo negatiu i és tòxica i ho veu tot negre. I les coses tenen aspectes negatius i aspectes positius i hem de tenir encert d'entendre quins són i la vocació d'aprofitar al màxim els positius. Doncs ho haurem de deixar aquí. Està en forma, eh? Abel, torni el dia que vulgui o el dia que la Pilar Rahola li enviï un WhatsApp i li digui... Jo encantat, però que no sé si em posaré corbata ja, eh? No, ja li va. Sí que te la posaràs, sí que te la posaràs, sí que te la posaràs. Digue-li aquí te l'hagi regalat, que està molt bé aquesta corbata. Molts anys que no me la posava. Em celebro que te l'hagis posat. No marxin perquè... Ui, el que ve ara. Ui!